Bon vespre a tothom, gràcies per haver vingut. Avui farem la segona xerrada del cicle Pioners, Visionaris i Somiadors, algunes aventures científiques excepcionals, que com sabeu està organitzat per la Casa de Cultura i per la Càtedra Lluís Santaló d'Aplicacions de la Matemàtica de la Universitat de Girona. Avui tenim amb nosaltres el doctor Juli Parató de la Universitat de València, que de seguida us presentarem una mica més de detall. Ens parlarà d'aquest títol, Recrear l'origen de la vida, una aventura científica inacabable. Deixeu-me comentar que nosaltres ens diem Càtedra Lluís Santaló d'Aplicacions de la Matemàtica, i sí que és cert que de les 4 xerrades que conformen aquest cicle, potser aquesta és la que a priori diríem que té una connexió més tangencial o menys directa amb la matemàtica, estrictament parlant. En les altres 3 no està tan clara aquesta distinció, però amb aquesta sí. De totes maneres, això és relatiu, perquè sempre es pot dir que la biologia és química, que la química és física i que la física són matemàtiques, i per tant tots són matemàtiques al final. És una manera molt comercial de dir-ho, i que ens agradi o no, d'alguna manera és així. Certament la gent que treballa, fa investigació en bioquímica, en biologia molecular, etc., en el seu dia a dia aquesta connexió queda probablement oculta i llunyana, i és un tema filosòfic. Però hem volgut, a la Càtedra Lluís Santaló tenim la ideologia que la realitat, el pensament, el coneixement no es pot compartimentar amb coses independents i inconnexes, i ens agrada fer divulgació de qualsevol tema. A més, aquest tema, a l'origen de la vida, i això és una opinió, suposo que estrictament personal, però que suposo que si esteu aquí la compartireu, és una de les... Preguntar-se per l'origen de la vida tal com la coneixem aquí al planeta és una de les preguntes més apassionants, més fonamentals, més importants que es pot fer un ésser humà. Forma part de la trilogia famosa de d'on venim, què som i on anem. És una d'aquestes preguntes, o com a mínim 2 de les 3 preguntes. Bé, per tant, jo tinc moltes ganes d'escoltar el que ens explicarà ell sobre l'estat de la qüestió d'aquestes coses, i espero que vosaltres també en tingueu ganes. El doctor Juli Parató és de la Universitat de València, fa classes de bioquímica, de biologia molecular, classes de màster, etc. Té un amplíssim currículum com a investigador, ha fet nombroses publicacions en revistes de prestigi internacional. Els seus àmbits de recerca són molt diversos, molts interessos diferents, des de la síntesi sintètica de vida fins a l'origen de la vida i la seva evolució, el metabolisme, l'evolució metabòlica, l'anàlisi estequiomètrica de les xarxes metabòliques i altres. Però a part d'això, és un pensador, és un divulgador molt actiu, es reflexiona i, per exemple, manté, de fet no, ja no el mantens, un blog a VilaWeb que encara que ara darrerament no s'ocupi d'ell, hi ha entrades molt interessants, encara està disponible. És un blog que es diu El buit del temps, de VilaWeb. Us el recomano molt perquè té reflexions seves molt interessants sobre història de la ciència en general i en particular la història de les idees sobre l'origen de la vida. Li agraeixo molt que hagi acceptat de venir perquè té una agenda molt apretada, com us podeu imaginar. Pràcticament agafarà un tren de matinada per ser demà al matí a València, que torna a tenir classes, i t'agraeixo molt i res més, et cedeixo la paraula, Juli. Molt bé, moltíssimes gràcies, David. Gràcies per les amables paraules de presentació. Estic molt content de venir a Girona, és una ciutat que m'agrada molt. Alguna vegada quan era jove pensava per què no podria ser professor en la Universitat de Girona i anar-me'n de València, no? Bueno, això no ha passat, però m'agrada molt venir. Avui he arribat a migdia, he fet una passejada i he fet la visita obligada, anar a veure el tapís de la creació. Això no puc passar per Girona sense fer-li una visita. Sempre veus coses noves quan el mires. Doncs David és molt amable, m'ha posat pels núvols, en fi, soc un professor d'universitat normal i corrent que té un problema, ja sempre l'he tingut, i és que m'interessen massa coses per al que s'espera d'un professor normal d'universitat. I entre ells massa coses està la història de les idees sobre l'origen de la vida,
el propi problema de l'origen de la vida, del que parlarem avui, i qüestions relacionades amb el metabolisme. I d'aquí sí que fem, no cal dir el metabolisme és química, la química és física. El metabolisme es pot reduir directament a la matemàtica i d'això me n'ocupa també, perquè la modelització metabòlica és pura matemàtica i ens ajuda molt. La veritat és que modelitzar el metabolisme ens permet estudiar fins i tot cèl·lules que la ciència no pot arribar a elles d'una altra manera. Avui en dia tenim tecnologies per arribar a realitats de la naturalesa i conèixer les característiques d'aquestes formes de vida, la manera més immediata és la modelització matemàtica. Per tant, no cal fer aquesta correlació de ciències, simplement del metabolisme a la matemàtica directa. Bueno, jo li he dit a aquesta conferència una aventura científica inacabable amb interrogant, només per estimular un poc l'interès i la imaginació. De fet, voldria començar amb una recomanació, que és la revista Mètode, no sé si alguns dels presents la coneixen, una revista que publica la Universitat de València. L'any que ve complirà 25 anys, es diu aviat. És una revista que es publica originalment en català, des de fa uns anys també apareix una versió en castellà i un volum anual en anglès, de manera que ha anat, diguem-ne, incrementant la seva presència social i fa un parell de números vaig tindre el plaer de coordinar juntament amb Antonio Lazcano, que és un catedràtic de la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic, especialista en origen de la vida, un monogràfic, cada número se dedica a una temàtica sobre origen de la vida. El que preteníem en aquest monogràfic era convidar a una sèrie d'especialistes en distintes branques, en distintes disciplines que converteixen en l'interès de contestar aquesta pregunta de com va començar la vida en la Terra. I tenim biòlegs, tenim filòsofs, tenim químics, tenim astrònoms, tot un conjunt de científics que ens fan entendre immediatament que el problema no és simple, el problema és multidisciplinar, necessita moltes disciplines per a ser abordat. I el títol genèric, aquí no s'arriba a llegir, però el títol genèric del monogràfic era Una aventura científica inacabada. Per tant, m'he copiat del títol del monogràfic el títol de la conferència. Hi ha també una entrevista que li vam fer a John Sutherland, que en aquest moment podem considerar que és un dels químics orgànics experimentals, que està aportant dades més interessants sobre el que podria haver sigut la química predecessora de la vida en la Terra primitiva. Què entenem per origen de la vida? Científicament el que volem és saber com podria haver-se donat la transició de la pura geologia, de la pura química terrestre, a la química que associem als processos biològics. Quan un compara el tipus de química, tipus de reaccions, el conjunt de compostos que hi han associats a la vida, observem que clarament hi ha diferències amb el que trobem en la resta de la naturalesa, la naturalesa no vivent, no biològica. Aquesta transició de la pura química geològica, pura química terrestre, a aquesta química biològica, pensem que va ocórrer fa aproximadament 3.500 milions d'anys. La Terra té 4.550 milions d'anys, ho sabem amb prou precisió perquè es pot mesurar amb proporcions isotòpiques. I això vol dir que aproximadament 1.000 milions d'anys després de la formació del planeta ja hi havia vida a la Terra. Tenim vestigis pràcticament segurs de que hi havia vida a la Terra. Probablement molt recentment hem vist en els periòdics el mes passat informacions sobre possibles restes de vida o possibles restes d'activitat biològica, no en el sentit de fòssils que se puguen reconèixer, sinó de pura química, de 4.100 milions d'anys. Això retardaria l'origen de la vida 600 milions d'anys respecte al que tinc aquí. No he corregit la xifra perquè aquesta xifra és pràcticament unànim, acceptada per la comunitat científica. L'altre és un article publicat fa molt poc sobre unes troballes geològiques de Grenlàndia
que haurem d'esperar una mica a que el debat científic sedimente i vegem fins a quin punt ho acceptem o no com a definitiu. Per tant, així i tot, jo crec que ja és prou suficient aquesta xifra com per a dir que la vida és un fenomen molt antic en el nostre planeta i que va aparèixer en èpoques molt remotes, molt poc, relativament molt poc després de la formació del planeta. Pensen que 1.000 milions d'anys en termes geològics no és un gran període de temps. Per a una vida humana sí, evidentment, però en termes astronòmics o geològics no. Aquest dibuix que hi ha aquí no és una fotografia, evidentment ningú hi havia fent fotografies en aquella època. Això és la Lluna, que s'acabava de formar relativament feia molt poc. La Lluna no és un efecte òptic, sinó que la Lluna estava molt més a prop del planeta del que és ara, progressivament ha anat separant-se fins a la distància que està actualment. Els mars eren de color vermell, sí, perquè hi havia el ferro, estava dissolt en el mar. El ferro que avui en dia obtenim de la mineria se va precipitar, va caure, diguem-ne, o es va desaparèixer de la solució marina quan va començar a haver oxigen a la Terra. Aquí ja l'atmosfera de la Terra no tenia cap oxigen, era una atmosfera molt rica en diòxid de carboni, però no hi havia oxigen. I tot això que veuen són cometes, meteorits, evidentment la Terra no feia molt que s'havia format, el sistema solar era un lloc encara amb molts objectes en moviment, afortunadament per a nosaltres ara això ja s'ha calmat prou, i per tant no estem veient aquestes caigudes d'objectes, alguns dels quals eren molt voluminosos que podien provocar cataclismes globals. Doncs bé, en aquella època es produiria aquesta transició i això representa el producte final de l'origen de la vida. D'una manera ininterrompuda, al llarg de 3.500 milions d'anys, la vida s'ha diversificat i ha invadit tots els racons del planeta. És difícil trobar, si és que és possible, perquè això és un dels debats que se té, algun lloc del planeta que estigui lliure de vida. Pràcticament en tots els llocs que s'han buscat, en totes les localitats que s'ha buscat, s'han trobat ni que siguin microorganismes molt simples. Això és l'arbre filogenètic universal, això és el que representa la biodiversitat, esquematitzada com si diguérem en un arbre familiar de relacions evolutives entre els organismes. Això representa el somni de Darwin. Darwin va pensar que efectivament tots els sers vius estem relacionats uns amb els altres a través d'avantpassats comuns i si tots els sers vius, grans i petits, microorganismes, animals, plantes, fongs, etc., tots tenim un avantpassat comú, totes aquestes branques convergirien en un mateix punt. Això és el que es veu avui en dia, això es pot calcular, es pot mesurar, llegint en els genomes, llegint en els gens la història evolutiva dels organismes. I tenim tres grans famílies d'organismes, els bacteris, els arqueus, que tenen una estructura celular com la dels bacteris, però tenen un metabolisme i una bioquímica prou diferent, i finalment els eucarions, entre els quals tenim els fongs, els animals i les plantes, però molts altres també de tipus unicel·lular. Per tant, aquest és el producte final, el que vegem ara, en aquest moment. Això són organismes presents ara en la Terra. La diversitat biològica actual. Tota ella prové d'un origen comú, i el que ens agradaria saber és com va passar això. En la pràctica, com que se trata d'un problema històric, no podrem saber de manera segura, de manera certa, què va passar en l'origen de la vida. El que aspirem és a comprendre els fenòmens físics i químics que poden arribar a transformar una química inanimada en cèl·lules primitives. I això ho podríem arribar a reproduir en el laboratori. Insistís que això no vol dir que estem reproduint l'origen de la vida tal i com va ocórrer, perquè això no ho podem saber. És un fet històric que no podem saber exactament com va passar. Només volem saber quines són les lleis, quins són els processos, quins són els components químics que poden donar lloc a estructures de comportament biològic. Per això, la primera cosa que ens hem de fixar és que darrere d'aquesta extraordinària diversitat biològica hi ha el que he anomenat aquí uns universals, coses que són comuns a tots els sers vius, sigui quin sigui. Per exemple, la naturalesa química del material genètic. Això és una representació
de la doble hèlix del DNA, que és la base material de l'herència. No coneguem cap ser viu cel·lular terrestre que no utilitzi el DNA com a material genètic. No coneguem cap ser viu terrestre que no siga com a mínim una cèl·lula. No coneguem cap ser viu terrestre que no utilitzi el mateix codi genètic, és a dir, la mateixa equivalència entre el llenguatge dels gens i el llenguatge de les proteïnes, quan se fabriquen les proteïnes en la cèl·lula. És a dir, que aquests universals, què ens estan dient? Estadísticament és impossible que tota la diversitat biològica hagi arribat a les mateixes solucions de manera independent. De manera que la biologia evolutiva opta per el que se diu la solució o la resposta més parsimoniosa, que vol dir la solució més simple. La solució més simple és que totes aquestes coses, el material genètic, les reaccions bàsiques del metabolisme, la utilització de certes molècules metabòliques com posa aquí l'ATP, el codi genètic, etc., ja estaven presents en l'avantpassat comú universal de tots els organismes. Tots descendim d'una comunitat de cèl·lules que ja tenien aquestes solucions adoptades i que han perdurat al llarg del temps. Algunes perquè són probablement les solucions òptimes, podria ser, altres perquè l'evolució no pot rebobinar. De manera que una vegada adoptada una solució, tot i que no siga la millor de les possibles, no podem tornar endarrere i corregir. Ens quedem amb això. Com diu un col·lega meu, l'evolució no busca les solucions eficients, sinó les suficients. Suficient per a què? Per a sobreviure i arribar a reproduir-se i passar a la següent generació la informació. Potser ho fem no en les solucions òptimes o millor de les possibles, sinó en aquelles que funcionen. Si funciona, és suficient. Una característica comú a totes les formes de vida conegudes és que se basa en la química del carboni, el que s'anomena la química orgànica. De tots els elements de la taula periòdica, el carboni és un que té la capacitat de combinar-se en ell mateixa i amb altres elements i formar estructures molt complexes. Podríem estar especulant, i això pot arribar a ser divertit, si podrien haver altres químiques, altres combinacions d'altres elements que pogueren fer el mateix. Jo crec que la resposta és molt simple. La resposta és sí, però en la ciència-ficció. Podem imaginar altres formes de vida basades en altres elements que no siguin el carboni, però inventant unes químiques que no observem en la naturalesa. Perquè la química del nostre univers és la química del carboni. Això són molècules que s'han identificat en l'espai interestel·lar. És una llista que se va actualitzant. Aquesta és de 2011, però hi ha una pàgina web que estan contínuament afegint allò que els astroquímics van detectant i van acceptant com a molècules noves que se van identificant. I pràcticament totes són molècules orgàniques basades en el carboni. És a dir, la química del nostre univers és la química del carboni. Tots els elements de la taula periòdica, excepte l'hidrogen, l'heli i algun més, que venen del Big Bang, venen de reaccions nuclears que han ocorregut dins de les estrelles, el carboni entre altres. I després, aquests elements, quan s'alliberen de les estrelles, després, per exemple, de l'explosió d'una supernova, i se combinen entre ells, en la pols interestel·lar, en el gas interestel·lar, en els núvols moleculars, quan se combinen entre ells, la combinatòria dels elements, els que en resulta són bàsicament molècules basades en el carboni. És que és el carboni l'element per excel·lència que combina amb altres elements i amb ell mateixa formant estructures complexes. Per tant, no té res d'estrany que la vida siga una explotació fins a extrems increïbles de complexitat de les molècules basades en el carboni. De fet, a banda de l'astroquímica que detecta molècules remotament, mitjançant la radioastronomia, etc., podem fer anàlisi de matèria extraterrestre en els laboratoris. Com? Analitzant els meteorits. I classes de meteorits, alguns dels quals tenen una proporció molt elevada de molècules orgàniques. Per exemple, un meteorit que va caure en Austràlia en 1969, en Murchison, que probablement és el tros de matèria més analitzat de la història, van caure aproximadament 1.000 quilograms dispersos de meteorits, se van recollir i se van repartir per tots els laboratoris del món.
La llista de compostos que s'han identificat és enorme. Amb les tecnologies actuals, això s'ha estat analitzant durant 40 anys, però les tecnologies actuals que són molt potents, molt poderoses, milions de molècules diferents, entre les quals àcids carboxílics, aminoàcids, hidroxiàcids, sucres, pirimidines, purines. Els noms és un poc el de menys. Són les classes de molècules orgàniques basades en el carboni, entre les quals estan les molècules que utilitza la vida. És que aquí en el meteorit hi havia bacteris o fongs o espors? No. Estem segurs que això no és així, no és matèria orgànica derivada de matèria viva, de matèria biològica, sinó que és matèria orgànica produïda en els cossos parentals dels asteroides. És a dir, és la química del nostre univers, que ha arribat fins a la Terra en forma de meteorit i que l'hem analitzat en laboratori. I quan observem aquesta diversitat de química brutal i comparem amb la química que hi ha en una cèl·lula, observem que algunes d'aquestes molècules estan presents en la cèl·lula, però en un nivell de complexitat molt superior. És a dir, la complexitat d'aquestes molècules, aquí hi ha una gran diversitat, però poca complexitat. Són molècules petites. Aquí hi ha una diversitat menor, de fet, el número de molècules diferents que hi ha en la cèl·lula és molt menor que les que hi ha en un meteorit, però són molècules molt més complexes. Per exemple, aquí hi ha proteïnes, que són cadenes extraordinàriament llargues d'aminoàcids enganxats un darrere de l'altre. Aquí no hi ha proteïnes, aquí hi ha aminoàcids, que són com si diguéssim els blocs de construcció. Aquí hi ha edificis construïts amb aquests blocs de construcció, d'una gran complexitat. Doncs aquí el que tenim és que la química en l'univers ens mostra una extraordinària diversitat molecular, de molècules diferents, d'una complexitat molt moderada. Això és el que veiem en l'univers. Ho veiem en la pols interestel·lar, ho veiem en els meteorits, ho veiem en els cometes, suposo que a la conferència de la setmana passada us en parlarien, ho veiem per tot arreu. Moltes classes de molècules diferents de complexitat molt moderada. Però la vida està construïda sobre una diversitat relativament petita de molècules, un petit repertori d'aquesta química possible, però que assoleix uns nivells de complexitat inigualables, que no podem comparar en res de l'univers. De fet, la química que trobem en les cèl·lules mostra nivells de complexitat que no trobem en cap altre lloc de l'univers. Per tant, entre la química, diguem-ne, que podem trobar fora de la Terra i la química que podem trobar dins d'una cèl·lula, hi ha aquesta gran diferència. Menor diversitat, però una extraordinària complexitat. Això és el que trobem en la bioquímica, això trobem en els éssers vius. S'ha parlat molt de la importància de l'aigua per a la vida terrestre. Efectivament, és així. No podem imaginar el funcionament de la vida tal com la coneguem en la Terra sense l'aigua líquida. És imprescindible. I alguns consideren que l'aigua líquida és un dels criteris que caldríem utilitzar per a buscar vida en altres sistemes planetaris. Si hi ha sistemes planetaris amb objectes que contenen aigua líquida, hi ha certa probabilitat de que pugui haver vida. Això és un dels criteris que s'utilitzen. Però l'aigua no és suficient. Quan se diuen aquestes coses, per exemple, hem de considerar que en aquest dibuix se veu, això està fet a escala, si això és el volum o el tamany de la Terra, això se representaria el volum d'aigua líquida de la Terra. Si tota l'aigua de la Terra l'agafàrem i la posàrem junta, seria aquesta esfera d'aquí. És a dir, tots els mars i els rius de la Terra estan aquí continguts. I per comparació està Europa o Tità, que són dos llunes del sistema solar, de Saturn i de Júpiter, i tenen una quantitat d'aigua considerablement, en termes relatius, considerablement més gran. És a dir, i que se sàpiga, ni en Europa ni en Tità no s'ha trobat encara vida, no sabem que hi hagi vida, probablement no n'hi ha vida. Hauria passat el mateix en Mart. Això és una reconstrucció de l'aspecte que podria tindre Mart al principi de la seva història, més o menys en la mateixa època que en la Terra estava apareguent la vida. És a dir, Mart era un planeta que tenia mar. I això vol dir que
si en la Terra s'estan donant les condicions per a l'origen de la vida, possiblement en Mart també, en la mateixa època. El que passa que les històries teològiques de la Terra i Mart han estat molt diferents a partir d'un determinat moment i ara en Mart pràcticament no hi ha aigua líquida, i si n'hi ha aigua líquida, que no l'hem vist en directe, és molt transitòria. És molt dubtós, absolutament dubtós, que hi hagi vida actualment en Mart, però no seria una idea descabellada pensar que hi hagué una vida primitiva i que se va extingir posteriorment. Anem ara a analitzar un poc les idees sobre l'origen de la vida. Ara, diguem-ne que hem posat l'escenari per al nostre drama. Aquestes dues fotografies són de dos científics que van ser coetanis, Alexander Oparin i John Haldane. Un treballava en Rússia, quan era la Unió Soviètica, i Haldane en Gran Bretanya. De manera totalment independent, en els anys 20 del segle passat, van fer propostes, Oparin en rus en l'any 24 i Haldane en l'any 29. Entre ells, com dic, no se coneixien. Estos textos són independents perquè ni se coneixien ni se comunicaven entre ells en aquella època, per tant no intercanviaven informació, però és extraordinàriament interessant veure com dos cervells treballant per separat arriben a idees molt, molt, molt paregudes respecte a com hauria pogut passar l'origen de la vida. Oparin proposa que en la Terra primitiva hi hauria síntesis químiques abiòtiques, vol dir sense vida. Abans de l'existència de vida hi hauria síntesis de compostos orgànics, similars als que podem trobar en els meteorits, i l'organització o l'adquisició de complexitat en les mescles diverses de molècules orgàniques donarien lloc a cèl·lules primitives consumidores d'aquesta matèria orgànica, per tant fermentadores d'aquesta matèria orgànica. Per això he posat fermentació primordial, que seria la manera més primitiva de fer ús d'aquests materials, per ser més primitius. Haldane va encunyar el terme sopa primitiva, que ha tingut molt d'èxit, s'utilitza avui en dia, per a referir-se precisament a l'acumulació de materials orgànics abiòtics, és a dir, formats sense la presència de vida, en els més primitius. En aquest text del 29 s'acabaven de descobrir uns virus molt simples. Científics havien descrit feia molt poc l'existència d'uns virus de bacteris i ell va pensar que això representava un nivell de complexitat intermedi entre la pura química i les cèl·lules, i va introduir els virus com a possible forma transitòria en l'origen de la vida, fins a arribar a lo mateix, a una fermentació primordial, el que diu aquí heteròtrofs. La idea dels virus la va abandonar poc després, i avui en dia pràcticament ningú pensa que els virus representen un estadi primitiu. Els virus no tenen res de primitiu, són molt simples, si voleu, però no són primitius. Doncs bé, consideren l'origen de la vida com un problema químic. Lògicament, la cèl·lula està composada de compostos químics que reaccionen entre ells en el metabolisme, per tant, és pura química. Per tant, l'origen de la vida és un problema químic, però a més, evolutiu. Els dos tenen en comú que són biòlegs evolutius, en el sentit que són científics que accepten la teoria evolutiva i que accepten que efectivament ha d'haver com una transició de graus de complexitat entre la pura química i les cèl·lules més primitives. Doncs totes aquestes fases evolutives formarien part d'un procés evolutiu més gran, d'acord? Fins a arribar, en un moment determinat, a l'evolució per selecció natural, que és la pròpia dels éssers vius. Doncs bé, una cosa, diguem-ne, a mi m'agrada remarcar quan expliquem en els estudiants aquestes històries, una cosa molt important d'aquestes teories no són els detalls. És evident, si fem l'exercici de llegir textos que tenen 90 o quasi 100 anys, els detalls científics estan ja obsolets, estan passats de moda. L'astronomia, la geologia, la bioquímica que se sabia fa 90 anys, comparada amb l'actualitat, és evident que tant Oparin com Haldane ens estan dient coses que diuen, això ja sabem que no és així. No són els detalls els que importen. El que importa és el marc
de pensament, és l'exercici que ens proposen d'imaginar com haurien estat aquests processos, independentment dels detalls. Avui en dia els detalls poden ser diferents, però el que és important és, si Oparin, per exemple, ens està dient que a partir dels gasos atmosfèrics, amb diferents fonts d'energia, s'estan construint molècules orgàniques en la Terra primitiva, què ens diu la química d'això? És plausible? És possible? I fins i tot ens podem plantejar, ho podem reproduir en el laboratori? Podem demostrar que efectivament això ha pogut passar perquè químicament és possible? Això és la pregunta que es va formular Stanley Miller en els anys 50, particularment en 1953 és quan se publica aquest treball. Stanley Miller era un estudiant de doctorat a la Universitat de Chicago, el seu director de tesi era Harold Urey, que era Premi Nobel de Química per descobertes d'isòtops, etc. Urey era un personatge molt important en l'època perquè en l'àmbit de l'estudi de la química atmosfèrica. Tenia molts articles, molts treballs sobre química atmosfèrica i tenia teories sobre com haurien evolucionat les atmosferes planetàries. Per tant, tenia un llibre un llibre important que es deia Els planetes, que bàsicament parla de la història dels planetes des d'un punt de vista químic i en particular de les atmosferes planetàries. I ell pensava que l'atmosfera primitiva de la Terra seria una atmosfera rica en hidrogen molecular, en amoníac, en metà, etc. Manejant les idees d'Oparin mateixa, perquè estem parlant dels anys 50, Oparin ja havia estat traduït a l'anglès, per tant ja era accessible en el món occidental, perquè si haguera continuat publicant només en rus, doncs haguera tardat molt més en ser conegut, però a partir dels anys 30 ja va ser publicat en anglès, va ser traduït, i ells utilitzaren aquestes idees juntament amb les idees d'atmosferes planetàries per arribar a aquests resultats que explicaré ara. L'anècdota és que quan Miller se va acostar, que jo el vaig conèixer personalment i realment quan jo el vaig conèixer era una persona gran i encara era una persona molt tímida, m'hi puc imaginar que quan tenia 18 anys ho era molt més, quan es va acostar al professor Urey a proposar-li de fer la tesi doctoral en ell, Miller volia fer algun treball relacionat amb l'origen de la vida i Urey va dir que no, que això era una cosa molt arriscada, que per a fer una tesi doctoral calia triar un tema molt més senzill, que en 3 anys o 4 tingués resultats i després ja més endavant ja veuríem. Tímid era, però tossut encara més, perquè tant va insistir que li va donar 3 o 4 mesos de termini per a dir, bueno, prova durant 3 o 4 mesos, no trauràs ningú resultat, però bueno, si funciona, doncs pots continuar. Va aprofitar molt bé el temps, perquè el que va fer és dissenyar un aparell de vidre, 2 matrassos, aquí tenim un matràs i aquí tenim que estan connectats entre si, aquí hi ha 2 elèctrodes, i aquí un sistema de calefacció i un refrigerant. De manera que al posar un líquid, aigua en particular aquí, i evaporar-la, el vapor d'aigua circula, hi ha unes claus d'accés aquí, no se veu molt bé, però això és una clau d'accés que permet introduir aquí els gasos en la proporció que ho vulga. Va posar amoníac, va posar hidrogen molecular, va posar metà, i va fer circular, perquè clar, el gas aquí i l'aigua, quan arriba a aquesta zona que està refrigerada, se condensa i torna a la part líquida i recircula. De manera que aquí el que tenim és, en petita escala, un cicle d'aigua com el que passa en la naturalesa. Els mars s'evaporen i després quan condensen els núvols plou i recollim l'aigua altra volta i això pot continuar. En l'estat gaseós el que fa són descàrregues elèctriques que estan simulant com si foren els llamps, descàrregues elèctriques atmosfèriques. De manera que això és dia 0 i això posa que dia 0 que són 12 hores després, el mateix dia però 12 hores després. Alguna cosa ha passat aquí, perquè els gasos que se posen aquí són totalment incolors, no tenen color. I aquí hi ha alguna coloració. A les 24 hores i a les 48 hores. Passen coses aquí. I què coses passen? Ell el que va fer és fer un anàlisi de compostos que se recollien aquí, en el que seria el mar. I
Això representa, és un retall de l'article original, per una tècnica que avui en dia no se fa ni als laboratoris dels estudiants ja, que és la cromatografia en paper en 2 dimensions per a separar les molècules que se formen. Va ser capaç d'identificar unes quantes, algunes no va saber identificar-les, però les que va saber identificar eren aminoàcids, és a dir, com les molècules idèntiques a les molècules que formen les proteïnes en les cèl·lules. I aquests aminoàcids d'on venien? De la reacció dels gasos induïda per les descàrregues elèctriques. És com si les descàrregues elèctriques atmosfèriques en els gasos de l'atmosfera generaren matèria orgànica. És el que havia proposat Oparin. Oparin havia proposat que distintes formes de descàrregues elèctriques, radiactivitat, calor, radiació, etc., operant sobre els gasos atmosfèrics, generarien totes les molècules necessàries per a construir la matèria viva. Això és una demostració experimental, empírica, una aproximació a la química real, perquè això és el laboratori, d'una cosa que podria haver estat passant en la Terra primitiva. I tenim aquí un altre exemple, l'exemple de l'experiment de Joan Oró. Joan Oró, si recordaran, va ser un químic de Lleida que va desenvolupar tota la seva carrera científica en els Estats Units, en la Universitat de Houston. Va ser un dels pioners en el disseny i utilització de tècniques analítiques molt potents per analitzar la composició dels meteorits i posteriorment de les mostres que portaven les missions Apolo de la Lluna. Per tant, el seu laboratori era un dels més avançats en anàlisi d'aquestes mostres. El que estic presentant aquí és una descoberta que ell va fer l'any 1960, és a dir, pocs anys després de l'experiment de Miller, una mica inesperada, però que és molt bonica perquè a partir d'una molècula molt simple formada per un àtom d'hidrogen, un de carboni i un de nitrogen, que és el cianur d'hidrogen, que es pot sonar perquè el cianur és molt tòxic, molt verinós, doncs el cianur d'hidrogen és una d'aquelles molècules, no les hem vistes perquè era una llista molt llarga, en lletra molt petita, però està en la llista de les molècules interestel·lars. I se troba també en els experiments de descàrregues elèctriques. És a dir, el cianur d'hidrogen és una molècula molt simple que és relativament abundant en l'univers. Doncs bé, el cianur d'hidrogen, 5 vegades, 5 molècules de cianur d'hidrogen enganxades una amb les altres, induïdes, entre altres coses, per radiació ultraviolada, genera aquesta molècula d'aquí. Si ho compta els àtoms, això són 5 molècules de cianur d'hidrogen enganxades entre si, formant una estructura una mica més complexa que l'original, que és la adenina. Si els que recorden una mica de química o de bioquímica, si han estudiat alguna vegada això, i si no, ara veurem exemples, és una molècula que està en totes les formes de vida sense excepció. Aquesta molècula és una de les molècules que s'utilitza reiteradament en totes les formes de vida. De manera que Oró, d'una manera molt simple, va mostrar que una molècula abundant, molt senzilla, abundant en l'univers, generava una dels components essencials de la matèria viva. I estava connectant, igual que Miller, aspectes d'una química universal, en el cas de Miller atmosfèrica, en el cas d'Oró extraterrestre, amb molècules concretes, aminoàcids per un cantó, bases nitrogenades, adenina per un altre, molècules concretes que utilitzen les nostres cèl·lules. Per tant, aquesta connexió entre el món inanimat i el món biològic s'estava establint a través de reaccions químiques molt simples, és a dir, la transició a aquestes formes químiques és relativament simple. L'adenina està present en molècules com l'ATP, que he citat abans, que és una molècula universal implicada en les transformacions de l'energia cel·lular, o el mateix DNA, una de les 4 lletres de l'alfabet genètic és l'adenina. L'adenina també la trobem en l'escut d'armes del marquesat d'Oró. És que quan Oró ja estava molt malalt, ja estava retirat i estava molt malalt, i vivia en el seu pis de Barcelona, va rebre un honor des de la Casa Reial espanyola, i és nomenar-lo marquès d'Oró, i el privilegi que tenen aquestes persones és dissenyar el seu propi escut d'armes. I ell que va posar en l'escut d'armes? L'adenina, perquè havia sigut un dels experiments que li havien donat més fama i més satisfacció al llarg de la seva vida professional.
Vaig a fer un recorregut relativament ràpid al llarg del segle XX per a dir-los aspectes relacionats amb ciències diferents, disciplines diferents que han convertit en el problema de l'origen de la vida i que ens han fet avançar fins a la situació actual en la que podem, per descomptat, fer esquemes o donar explicacions una mica més detallades que les que podia donar Oparin fa 90 anys. La primera consideració és el fet que la biologia evolutiva, com a tal ciència, en els anys 40, quan Oró i Miller estaven en l'escola, doncs ja era un camp d'investigació consolidat, i a partir dels anys 50 s'establí la química prebiòtica. Primer en l'experiment de Miller i després Joan Oró va contribuir de manera significativa i molts altres científics en diferents països van contribuir a generar el que s'anomena una branca de la química orgànica que s'anomena química prebiòtica, que, com dic, comença l'any 53 amb Miller, continua amb la síntesi d'adenina d'Oró i moltes altres observacions posteriors. Hi havia síntesis orgàniques més antigues? Sí, clar que sí. En el segle XIX hi havia molts exemples, síntesis de sucres, d'alanina, d'urea, etc., de glicina, molts exemples de síntesis de laboratori. Però totes aquestes síntesis no estaven fetes en el laboratori pensant en l'origen de la vida. Els científics que les van fer, alguns tenien orientacions més aviat industrials, altres anaven buscant mecanismes que explicaren com les plantes transformen el diòxid de carboni en sucres, etc. És a partir d'aquestes idees, sobretot de les d'Oparin i Haldane, que la gent fa síntesis pensant en termes d'origen de la vida. Això és important dir-ho, perquè no és que estem inventant una química de síntesi de compostos orgànics en els anys 50, no. Estem inaugurant una nova branca de la química orgànica que se nodreix de tots aquests coneixements, però que ho fa pensant en les condicions de la Terra primitiva. I això és interessant, perquè tota aquesta química prebiòtica depèn d'una altra ciència, que és la planetologia. Per tant, els químics no poden fer en el laboratori experiments que no siguin compatibles amb el que sabem de la Terra primitiva. I els nostres coneixements de la Terra primitiva són molt limitats. Per què? Perquè la Terra és un planeta molt dinàmic, amb una atmosfera i una geologia molt activa, i s'han esborrat pràcticament totes les petjades geològiques d'aquella època. Per tant, és extraordinàriament complicat reproduir o conèixer les condicions de la Terra primitiva. I de nou aquí els models matemàtics ajuden, perquè la modelització de com podrien ser les atmosferes en la Terra primitiva ha ajudat molt a intentar entendre les condicions ambientals. Número 2, establiment dels programes espacials i desenvolupament d'una química analítica extraterrestre. Els meus companys de química sempre els fa gràcia això de la química analítica extraterrestre, però és literalment cert. El desenvolupament d'una química cada vegada més potent, cada vegada més sensible, cada vegada amb més potència analítica, per a poder descriure tots els compostos que se poden arribar a trobar en un fragment d'un meteorit o en un experiment de síntesi que simule les condicions extraterrestres. I els programes espacials van ajudar molt. Aquí la Guerra Freda, de manera indirecta, va ser un factor decisiu, perquè la NASA se funda l'any 58 en resposta a l'Sputnik, i això indueix una carrera tecnològica i fa, per exemple, que en els Estats Units hi hagi una reforma educativa brutal per a que hi hagi més científics i enginyers en el mercat. Per tant, el gran augment de la capacitat tecnològica i científica dels Estats Units després de la Segona Guerra Mundial se deriva de la carrera espacial en bona mesura. I fa possible que hi hagi expedicions a la Lluna, que se porten mostres i que laboratoris com el d'Oró comencen a fer analítiques d'aquestes mostres. Per tant, tenim un coneixement molt detallat de la química de l'univers, entre altres coses de manera indirecta, gràcies a la Guerra Freda. Des dels 60 se desenvolupa la biologia evolutiva molecular. Això ho he dit al principi. Podem esbrinar aspectes de la història evolutiva llegint en els genomes. Els genomes són documents històrics. Són com els
els manuscrits que un medievalista va a un arxiu a consultar per a tractar de reconstruir els fets del passat. Els historiadors utilitzen restes materials i escrits, no?, per a poder fer una reconstrucció de les coses que van passar. En biologia no tenim manuscrits, no tenim restes arqueològiques, el que tenim són genomes, els genomes que han estat heretats de manera interrompuda des dels nostres avantpassats més remots. I en el genoma queden escrits les vicissituds d'aquest procés evolutiu. La qüestió és aprendre a interpretar i a llegir aquest llenguatge, aquests manuscrits biològics que sabem de la història evolutiva dels éssers vius a través dels genomes. És un dels aspectes més fascinants que portem pràcticament 50 anys millorant. A partir d'aquí se van poder reconstruir aquestes filogènies o relacions familiars entre organismes. Pensen que la història natural i la biologia, a l'època de Darwin, l'única manera d'aproximar-se a la història evolutiva dels éssers vius era la paleontologia, per les restes fòssils, d'aquells organismes que han deixat, tenien parts sòlides i han deixat fòssils, o l'anatomia comparada. Per exemple, la famosa comparació de les extremitats dels animals per a parlar de que tenen un avantpassat comú tots els vertebrats. Però clar, aquesta aproximació dels ossos ja no me val per a posar plantes, ja no puc comparar plantes, les plantes no tenen ossos. I si anem a organismes que no tenen esquelet o no tenen parts dures, i ja és molt difícil trobar fòssils. De manera que la paleontologia o l'anatomia comparada tenen grans limitacions per a universalitzar el fenomen evolutiu. Les molècules no, perquè, com he dit abans, no hi ha cap ser viu terrestre que no tinga un genoma de DNA i un conjunt de gens, més gran o més petit. Per tant, aquesta biblioteca genètica la tenim tots, des del bacteri més humil fins als humans. De manera que jo puc reconstruir la història evolutiva de tots els organismes sense excepció. Ja no estic depenent ni que tenen ossos ni que han deixat fòssils, no, me dona igual. Puc llegir en els genomes la història evolutiva de tots els sers vius, sense excepció. I per tant això ha obert unes expectatives enormes i ens ha canviat la manera de pensar. És a dir, hem reivindicat a Darwin en el sentit que Darwin va fer la conjectura, sense tindre la informació que tenim nosaltres, de que tots els sers vius terrestres tenim un avantpassat comú, i ara podem afirmar-ho. Podem dir que aquesta és la nostra millor explicació d'allò que observem en la naturalesa. Dels anys 60 i 70 que podem dir, n'hi ha dos aspectes importants aquí. Per una banda, el descobriment de lo que anomenem els microorganismes extremòfils. Extremòfil vol dir que els agrada viure en els extrems de les nostres condicions de vida, els extrems d'acidesa, extrems de temperatura, extrems de pressió. Organismes que viuen en condicions de temperatures molt altes o molt baixes, en condicions de grans pressions, en condicions de molta acidesa, etc. Què ens ha obert això? La perspectiva de que la vida té una extraordinària capacitat d'adaptació i que moltes vegades hem de fer un esforç d'imaginació per a tractar d'observar o de veure aspectes de la vida que a simple vista ens passarien desapercebuts. I això també ens ha obert també un poc la ment a possibilitats d'existència de vida en condicions diferents a les que estem acostumats a viure els humans, per dir-ho així. Els bacteris, per exemple, que són probablement els organismes que més temps porten en la Terra, des del principi, doncs han tingut temps d'explorar una quantitat de condicions extraordinàries i la vida ha mostrat aquesta flexibilitat o aquesta capacitat d'adaptació, com dic, tan fabulosa. I la micropaleontologia, acaba de dir fa un moment que els paleontòlegs estudien els fòssils dels organismes que tenen parts dures o fossilitzables, esquelets o... Doncs bé, si apliquem tècniques molt refinades de microscòpia a les roques, a talls de roca, se poden descobrir restes de vida microscòpiques més enllà de lo que seria esperable d'un fòssil d'un animal o d'una planta. En l'època de Darwin, per exemple, també els fòssils més antics tenien
uns 500 milions d'anys, que més o menys és quan començaren a haver animals en la Terra. Però entre 500 milions d'anys abans del present i 3.500 han hagut coses. Ell deia, no, bueno, ja se trobarà alguna cosa. És curiós que Darwin no pensara en els microorganismes, que aquesta evolució prèvia seria d'organismes unicel·lulars microscòpics i que a simple vista no es veu absolutament res. I des dels anys 70 els paleontòlegs han anat cada vegada amb tècniques més potents a mirar fòssils microscòpics. Ja no dinosaures, ja no animals mamífers o vertebrats petits, no plantes o falgueres, no. Bacteris o organismes d'aquest tamany, de l'ordre d'un micròmetre. L'última cosa són el descobriment de l'RNA catalític. Això és una cosa una mica més tècnica que intentaré explicar a continuació, però que sí que suposa un canvi molt important en les idees sobre l'origen de la vida. Aniré accelerant un poquet perquè si no me passaré de l'hora que t'he dit. Aquest esquema d'aquí, només fixem-nos un moment d'això. Això és un esquema de com funciona un ser viu d'una manera molt abstracta. El DNA representa el material genètic, l'RNA representa una molècula similar al DNA però que té una funció bàsicament de transportar la informació que hi ha en el genoma per a la fabricació de la proteïna. La proteïna és la mà d'obra en la cèl·lula, és la que executa totes les funcions cel·lulars, el metabolisme, per exemple. I aquestes fletxes vermelles indiquen que per a que el DNA se copi ell mateixa per a passar els genomes de generació en generació durant la reproducció, o per a que la informació del DNA se copi en RNA, o per a que la informació de l'RNA se traduïsca a proteïna, necessita proteïnes. És a dir, això, que al llarg dels anys 60, més o menys, va anar descobrint-se tots els detalls de la biologia molecular de la cèl·lula, aquesta correlació, la fletxa negra indica flux d'informació i les fletxes vermelles serien processos químics de catàlisi, és un esquema molt complex, en el sentit que no podem saber a simple vista què va ser primer. Està clar que la presència de tres coses diferents que interaccionen entre elles, com seria abans que això? Com començaríem? No podem començar només amb proteïnes, perquè les proteïnes no poden actuar com a material genètic, però no podem començar amb el material genètic, però el material genètic no pot executar reaccions. Això es va representar com el dilema, o el dilema clàssic de què va ser primer, l'ou o la gallina, a escala molecular, i va portar, diguem-ne, molta feina i molta discussió durant molts anys perquè ningú trobava la sortida d'aquest embolic. Aquí hi ha tres fotografies de tres autors que de manera també independent en els anys 60 van fer un suggeriment una mica agosarat. I és que aquí hi ha dues classes d'estructures, els àcids nucleics, que és el DNA i l'RNA, i les proteïnes per una altra banda, que tenen funcions diferencials. I l'RNA almenys se sap positivament que pot ser genoma, també pot fer funcions informatives, funcions genètiques, perquè hi ha virus que porten el genoma d'RNA. Si l'RNA, això és una conclusió que arribaren els tres independentment, si l'RNA també fora capaç d'executar reaccions químiques, el problema estaria solucionat, perquè podríem imaginar una vida primitiva en què l'RNA ho faria tot i no necessitaríem les proteïnes per a res. I a partir d'aquí podríem imaginar processos d'adquisició de complexitat fins a arribar a això. Això és el que hi ha a l'actualitat i això és el que se suposa que hi hauria al principi. És el que s'anomena la hipòtesi del món de l'RNA, d'un món que hauria existit en la història de la vida abans de l'existència de les cèl·lules tal com les coneguem. Doncs bé, aquesta hipòtesi o aquesta conjectura dels anys 60 va trobar una materialització extraordinària en els anys 80 quan se va descobrir que efectivament hi havia RNAs en la cèl·lula que podien executar reaccions, que podien catalitzar reaccions, el que s'anomenen ribosims. Els descobridors de ribosims van rebre el Premi Nobel en l'any 89, que és relativament poc de temps des de la descoberta. Normalment els del Premi Nobel tarden molt més en donar el premi
molt més després de la descoberta. Això són apenas 7 o 8 anys després de la descoberta. I això del 2009 ho he posat perquè són estos tres, d'entre molts que han contribuït, estos tres són importants en el descobriment de que la maquinària, la factoria de síntesi de proteïnes en les cèl·lules és un RNA també. És com si en les cèl·lules contemporànies hi hagués un vestigi d'un fòssil molecular de les èpoques més remotes de l'evolució. El ribosoma és un ribosim, és a dir, és l'RNA el que fabrica les proteïnes. Això és una de les coses més boniques que s'han descobert en els últims anys en el context d'aquesta teoria i que fa més robusta la teoria. Ara, si me diran, i ara el problema està solucionat? Per als biòlegs sí, perquè els biòlegs diuen, mira, ja tenim solucionat el tema de què va ser primer. Va ser l'ou però no era de gallina. Per als químics no, perquè l'RNA és una molècula molt complexa per a imaginar la seva presència prebiòtica. Llavors tenim aquí una reformulació de la pregunta, és a dir, en ciència moltes vegades quan un pensa que té una resposta el que té són noves preguntes, d'acord? I per tant ara diu, bueno, sí, d'acord, acceptem la hipòtesi del món de l'RNA, però l'RNA d'on va venir? I per tant una pregunta porta una altra i aquí és un poc on està la recerca actual. La recerca actual, el que s'anomena la química de sistemes, el que tracta és de trobar esquemes coherents empíricament o experimentalment contrastables de coses que haurien passat en la Terra primitiva coneguent les condicions de la química còsmica, la química volcànica, la química atmosfèrica d'aquella època, ingredients terrestres i extraterrestres, lògicament, fabricació de molècules en la Terra o portades pels meteorits i els cometes. Tots aquests ingredients i aquests processos, que anomenem química prebiòtica, d'aquests processos i aquests components emergerien el que està representat aquí esquemàticament com els subsistemes o els components essencials d'un ser viu simple. Què vol dir això? Doncs de la mateixa manera que Ferran Adrià fa la deconstrucció de la truita de patata, jo faig la deconstrucció de la cèl·lula. I en la cèl·lula trobem 3 sistemes integrats que cooperen entre ells, en qualsevol cèl·lula mínima que tinga vida autònoma. Per una banda, una frontera amb l'exterior, que és la membrana. Tota cèl·lula té una membrana. Si no, no seria cèl·lula. Un conjunt de reaccions metabòliques que s'automantenen i que permeten transformar fonts de matèria i energia de l'ambient en els propis components cel·lulars. Totes les cèl·lules fabriquen els seus propis components a partir de materials de l'exterior. I finalment, una molècula amb capacitat de guardar informació i transmetre aquesta informació a la generació següent. No li he dit aquí genoma, simplement un replicador, una capacitat de replicar-se, de copiar-se allà mateixa. Doncs la gran pregunta que ens estem formulant ara és quines químiques hi havia en la Terra primitiva per a generar aquests subsistemes, no necessàriament tan complexos com les cèl·lules actuals. Podrien ser membranes més simples, podrien ser replicadors més simples que el propi RNA, si és que aquest era el més primitiu. D'això en sabem molt poc. Francament, sabem relativament coses interessants dels embolcalls, sabem coses interessants dels replicadors, d'això pràcticament no sabem res. És a dir, hi ha un ampli territori per explorar, que són aquestes químiques automantingudes. En la computadora se poden fer coses molt boniques, però l'interessant seria fer-les en el tub d'assaig, fer-les en el matràs. I aquí sí que estem, francament, ho hem de dir, molt endarrerits. Hi ha una explicació sociològica molt simple, i que s'assembla molt a lo que li va dir Urey a Miller. Deixa't de coses complexes, fes una cosa més facileta que en 3 o 4 anys tingui resultats, perquè treballar amb això, si embarques algun estudiant de doctorat en un projecte d'aquestes característiques, és francament suïcida, és molt difícil tindre resultats. I què faríem després? Combinatòria d'aquests sistemes, combinar un embolcall amb un metabolisme o combinar un embolcall amb un replicador. Aquesta combinatòria d'embolcalls amb replicadors sintètics en l'interior hi ha molt bons resultats avui en dia. Això també hi ha que dir-ho, hi ha que dir en quines coses estem més endarrerits i en quines coses estem més avançats. Aquests sistemes artificials que combinen, no estic parlant de simulacions d'ordinador, estic parlant
d'experiments del laboratori, en el tub d'assaig, de vesícules, per exemple, d'àcids grassos, i de replicadors, com ara RNA simples, que tenen unes propietats que no se poden deduir dels components separats. Això és molt interessant, perquè estem descobrint propietats noves de sistemes químics que ningú havia estudiat abans i que no són encara cèl·lules, lògicament, però que tenen manifestacions clarament anàlogues al que veiem en la vida i que podem deduir propietats del sistema purament fisicoquímiques que representen antecedents del que veiem en una cèl·lula viva. Per tant, aquesta és, diguem-ne, la frontera en què en aquest moment estem, i la combinació de les tres coses ja seria el bingo final, perquè això significaria que tindríem una cèl·lula sintètica de síntesi química en el laboratori. Això passarà algun dia, i potser alguns dels més joves que hi ha aquí poden ser els protagonistes d'aquestes troballes. És a dir, no és una cosa d'un futur indefinit, sinó d'uns quants anys de treball intensiu en aquesta direcció. Doncs què hauria passat? Hauria passat que aquesta química prebiòtica fa uns 3.500 o abans de 3.500 milions d'anys s'hauria organitzat en aquestes cèl·lules primitives, simples, de vesícules, el món de l'RNA, amb la proteïna només, la incorporació del DNA. Els microfòssils més antics, he posat aquí un interrogant, però estarien entre els 4.000 i 3.500, microfòssils morfològics o purament químics, com els que s'acaben de descobrir, i després, al voltant d'aquesta època, diversitat de metabolismes microbians. L'exploració dels potencials químics de la Terra, dels ambients terrestres, degué ser molt ràpid, perquè clarament els bacteris han tingut un èxit evolutiu indiscutible. Si algú ha guanyat la carrera evolutiva aquí, en aquest planeta, són els bacteris, que tenen una capacitat de transformació ambiental brutal. Molt després vindria l'atmosfera amb oxigen. Això també és d'origen biològic, però això me donaria per a una altra conferència. No anem a parlar avui d'això, a menys que algú vulgui preguntar una cosa concreta, però l'oxigen que respirem és d'origen fotosintètic i se va acumular en èpoques tan remotes com fa entre 2,8, 2,5, 2.800, 2.500 milions d'anys abans del present. L'oxigen, que és una molècula molt agressiva, químicament molt reactiva, va tindre el seu propi impacte sobre la Terra. Els mars vermells de la Terra primitiva van canviar completament. Per què? Perquè en presència d'oxigen el ferro ja no és soluble i precipita i tenim no estos mars rojos de fa 3.500 milions d'anys, sinó els mars blaus. I és perquè tota aquesta evolució bioquímica, metabòlica que s'ha produït durant aquests més de 3.000 milions d'anys ha tingut un impacte brutal sobre l'ambient. De manera que ara ja no se pot separar el que és l'evolució biològica del que és l'evolució del planeta. Tot està completament integrat i s'està interaccionant, perquè l'oxigen d'origen fotosintètic ha permès després la respiració d'oxigen. Els respiradors d'oxigen han vingut després de l'aparició d'aquest oxigen. Per tant, ha hagut una influència de la pròpia biologia, de la pròpia vida, en la geologia planetària. I aquí és on estem. És a dir, la coevolució de la vida i de la Terra al llarg de 3.500 milions d'anys ens ha portat a la situació actual. Si l'espècie humana té una capacitat transformadora a una velocitat molt elevada que tindrà uns impactes o està tenint uns impactes ambientals d'un determinat tipus, doncs ja és una altra discussió. Però voldria deixar-ho aquí com a reflexió final de que el fenomen d'aparició de vida en la Terra va convertir el planeta en un objecte que no se pot comparar en ningú dels altres del sistema solar. I aquí hem acabat. Moltes gràcies.